Ei, molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo. Aviam, Pokémon Challenge. Què? Què, sí, sí. Ah, vale, vale. Pokémon Challenge. Jo, bueno, segurament molts ja haureu vist que alguns youtubers ja hauran fet el del Pokémon Challenge, que és fer, bueno, apuntar el nom i et van sortir a tota la llista dels 151 Pokémons de la primera generació. El senyoret Pau, Paua 12, no el farà, no? No, mm-hmm. Dic que no el vols fer, però ell m'ajudarà amb la Pokédex de la 3DS, per si me'n callo, que cosa que ho dubto molt, I per cada moment... Quant té un preu, això? Sí, per cada moment que jo em quedi encallat i demani ajuda, pues ell m'enganxarà un tros de cinta aïllant pues, a la cara, claro. On vulgui ell. Ai, ai. I bueno, pues... Sí, ja, preparat? Sí, sí, tu... sí? No miris, eh? D'acord, d'acord, bueno, pues li dono. Va, comencem, aviam, Bulbasaur. Sí, molt bé. Què, com va això? Home, si poses... Ah, Baúl. Baúl. Ai, ai. Ara, ah, mira, ja està. Però no cal que els escriguis per ordre, eh? Si Venusaur, no... ja, però és que jo me'ls sé per ordre. Venusaur. No. Venusaur? No t'ajudaré, si vols que t'ajudi. Ibisaur. Ibisaur. Venusaur. Charmander. Charmeleon. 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 Ai, no em surt ara. Bueno, és igual. No, sé, apaga això. Charizard, Caterpie, Metapod, Butterfly, ¿no es? No. Ja ho sé, sense manera. Altre cop? Anda ja, tia, no em sé. Aquest bon vint. Fica els clàssics. Ui. Ai, ja està. El Kakuna, Kakuna, Vidril, ah, vale. Kakuna, Vidril, Pikachu, no facis tonteries, eh? Jolín, el que trigues. Raichu, Pidgey, Vinga, va. Deixa'm. Pidgeot. Pidgeotto, Pidgeotto, Voltorb, Electrode, Articuno, Zapdos, Voltres, que em queda, un minut, això no pot ser, eh? Has d'espavilar, tio. Mewtwo. Dratini, Dragonite, Dragonair... Hòstia, espera. Ja? No, sí, però... Mare meva. M'he fotut nerviós ara. LOL, espera. Fica'ls al principi. Charmander, Charmeleon, Charmeleon... Ah, clar, el Ratatà. Ratata, ara. Raticate. Dito. El Kangaskhan. No, Kangaskhan. No. Kangas... Si vols t'ajudo. Kangaskhan. No m'ajudaràs. No vull por que em fotis el d'això. Hòstia, l'Ibi. Com ho podia haver oblidat de l'Ibi? Ibi... Vaporeon, Jolteon, el Flareon, hòsties, que fort. Venus, Charmander, Charmeleon, Charizard, hòstia, l'Squirtle. Hombre, Squirtle. Per això t'he dit els del principi. Ja, hòstia, m'he quedat... Aviam, Squirtle, vinga. Quartort,
Bustel, Blastoise, Metapod, no, Fly. No, ¿qué? Ya lo sé. Deixa-ho. T'ajudo. No. LOL, oh, oh, m'he quedat bloquejat ara. 7 minuts, vas ficant els altres. És que no me'n recordo. Ostres. Que és primera generació, tio. Això ja ho sé, ja ho sé. M'ensenyen a l'ESO, això. Després de si mar... tingués la imatge me'n recordaria. Home, clar, mira. Allà, allà, allà. Magikarp, ara. Gyarados. Magikarp, Gyarados. Hòstia puta. Ves per rutes, tio. La primera ruta, què et trobes? El Caterpie, Metapod, Widdle, Kakuna, Pidgey, Pidgeotto. Ves que aquests? Sí. No sé, ara. Hòstia puta. 6 minuts. No, deixa'm. Quasi 7. LOL. Però, hola, m'estava... mai m'havia passat això. Suspensa. I a sobre... poquíssims! Suspenso total. Vale, va, digue'm el del Butterfly, que ara me'n se m'ha fotut... No cal ni que el midi, és Butterfree. En serio? No fly, free. I perdona. Hola, no, treu, treu, que t'han enganxat una cosa. Que dius, no me'n fotis això aquí, home. Sí, sí, és el reto. No, fa-te amb això, home. Que et bombin. Hola, és Butterfly, mare de Déu. Però és que el... Què? Kangas... Can, no. Kangas, can. És que... Et donaré una pista. Com s'escriu Dragon Can? Execu... No, no, malament, no? Executor. No, no. Executor. Es que... Goldin... Hostia... King... Goldin... King... Killor... Deixa'm, deixa'm, aparta'm això d'aquí. Bueno, em queden 5, bueno, 4 minuts i 50 segons. Stay fort, no, no. Va. No puc, no. Et dic com s'escriu Kangas, que... No, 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 no anirem tan a baix. No em surt! Ui, ui, se me'n va tot, que se me'n va tot. Hòstia, que fort. Ui. Ja està, és que... Vale, va, Kangas, que va. S'escriu... Com ho estàs escrivint, aviam escriu. Kangas... Sí. Kang... Ka... No, amb K, però amb una H. Kangas Kang? Joder. Què? Tonto. Otro? Va, digue'm un del mig. Que així m'ho obriria la ment. El 63. Gravi. Vale. I a sobre aquest no val, perquè a sobre té evolució i tal. No, espera't. Krabby? No. No. No lo ve? Sí, no lo ve. Krabby... Va, és que no m'ha servit de gaire. Ah, sí, Kingler. Kingler... Però m'he trobat amb el mateix. Què?
Poliwag. Ara. No, Politoed no. Poliwag. Poliwag. Poli... No, que dice algo. 3 minuts. És que, ara, és que després el Poliwag també el Politoed, i el Politoed no és. No, és home, la segona. Hòsties. Poliwag. Poli... No, poli... Ja. No. Va, que malament. Sí, és que... no sé. Crec. Poliwag? No. No, això és que fins i tot jo ho estic veient que està malament. Poliwag... No. Ves a un altre, home. Un 2 minuts, tio. Va. Sí, no, no em surt, no em surt res. No, és que... no et fiques. Ai, hòstia, el... El Porygon, hòstia, que... Va. Te'n dic un? No, espera't. Electabuzz. Magmar. Magmar. Electabuzz, Magmar. Tangela. Onix. Geodude, Graveler, Golem, aviam, què més? Growlithe, no, Arcanine... El Growlithe, no em surt el Growlithe. Bueno, em queda un minut ja, ja està. Hòstia, que malament. Tants por. Ja. M'he quedat... Va, digue'm algun. No sé. Gastly. Vale. No. Espera't, un moment. Que cuilles. I ara no me'n recordo. No, però com que aquest ja te l'he dit, et dic com s'escriu. Vale, vale. Gast... Li. Sí. Vale. Bien. Més. Ui, hòsties, l'arbre cadabra i la cazam. Cadabra... A la... Kazam. I ja està. Ja està. Que malament, tio. Clar, hòstia, clar. Que malament. Sí, clar. Sí. Clar, ara, bueno, clar, ara que el llegeixo. Hòstia, que malament, eh? N'has fallat menys que n'has encertat, eh? Hòstia, que malament ho he fet. Puntuació, no et surt aquí? No. 39%, eh? 39%. Que malament. Madre. 40, que... Oh. Però en canvi, si m'ensenya... Si em fiquen les imatges... Hòstia, tio, quina pinta que faig amb això, no? És que a sobre, si em fiquen... Si vingués sí, amb la imatge, la sabria. Hombre. Perquè aquí a la 3D sé que hi ha els d'això, tinc medalla d'or a tot. Joder. Doncs bueno, això, un suspenso total. Amb el Pokémon m'hauré de ficar... A estudiar... Mira, tinc aquí el llibre. Quin llibre? Aquest, mira. Aquest. En sèrio? Sí, la guia, mira. Tinc aquí tots. Ara m'hauré d'estudiar tots aquests, oi? Però tots aquests... Sí, estan els de la primera i els de la segona generació. Ara, clar, mira, ara buscaré per un pròxim vídeo en col·laboració amb el Pau... Estudia. Els Pokémons de la segona generació. Estudia. Aviam què tal surten. Això d'aquí... Au! Tio, que sona... Ara ha sigut bo i no t'ho posat no a les celles, cap, eh? Aquí... No. Bueno, mira aquí. Tu aquí. Aquí... Ja està, no? No tinc cap més? No, ja està. Mare de Déu. I mira, ara sé per què tu no volies... Per què no volies fer. Mare de Déu. Mira, va, jo vaig a fer un tuit.
amb el Twitter. Via, no, sense el via, ja col·locaré file total. Vale. Vale, i tuitejar. Tancar. Vale, pues, senyors... Primer tuit en directo. Clar, bueno, en directe del vídeo, pues ja està. Doncs bueno, senyors, ens veiem en el pròxim vídeo. I Paua, molt bé. Bé l'experiència, sí, un altre cop tornar al canal. Molt bé, molt bé, quan em convides. Doncs ala, fantàstic, fantàstic. Apa, adieu.